Com ahir, com sempre, avui és un altre dia per demostrar que defensar la llengua, la cultura i el territori no té data de caducitat. Hi ha moltes de causes justes i nobles per les quals lluitar arreu del món, però la nostra llengua, la de Ramon Llull i la dels nostres pares, des de 1229 ençà, només té els seus parlants per fer-la viva i plantar cara als enemics que la volen exterminar. L'educació és la garantia que fa possible la supervivència del nostre poble. Ningú no té dret a alterar el model de convivència amb imposicions polítiques, allunyades de la realitat social, sense el consens imprescindible amb els professionals i els experts. Avui, per brindar suport a la vaga de fam indefinida en curs, s'ha fet una convocatòria que ha superat els 40 municipis de les Balears. Jo no hi podré ser per raons òbvies, però vull fer arribar el suport a la convocatòria i transmetre la convicció que defensar la llengua és defensar el nostre poble d'ahir, el dels nostres presents i encara més el de demà, el dels nostres fills i el dels nostres nets. Sabem que el ritme de vida i les circumstàncies dificulten distreure d'un parell d'hores el nostre temps. Però vull reforçar aquesta crida a anar avui a les places de les nostres viles per enllaçar-nos i germanar-nos talment com ens va fer el passat 31 de maig a la plaça Major de Palma. No ens faran callar. Lluitarem sense descans ni desmai a favor de la llengua, de la cultura i de la identitat. Que avui s'escolti també la llum de les espelmes, com un crit. Els vull vent del món, a favor del diàleg i de l'entesa. Amigues i amics, amb la seguretat i la convicció que en la vaga de fam no es fa altra cosa que una crida sensata a la racionalitat i al diàleg, vull refermar la meva decisió. Moltes gràcies, en nom de Jaume Sastre i de tot nosaltres, de l'Ajuntament de Tant.